Vini amagatès! I vini amagateres! Perquè sempre has de començar a xerrar tu el primero. Cara, és igual això. Ja sabeu que aquí a la vila s'han de celebrar eleccions. I jo, en Damià de Campruna i en Cosme de Cascurro han firmat un pacte. Evidentemente, independentment de qui en sigui el guanyador, l'altre no ha de posar cap impediment en el nombrament de l'altre. Sigui el que sigui el resultat, encara que només sigui per un vot de diferència. Tant es put! Com si guanya ara, vos prometem governar amb mà ferma. Per la seguretat, el benestar i la tranquil·litat dels nostres veïnats. Tant era així que si mirau els dos tristris... Tritits. Això és el que he dit, tristris. Si mirau els dos tristris, veureu que les propostes són pràcticament les mateixes. Ara no anirem a mirar en qui ha copiat en aquí. Tampoc no anirem a mirar qui ha traït aquí. Ara el que importa és vini amagat. Visca vini amagat! Visca vini amagat!